Cabotà, m'agradaria en aquest punt recordar el que deia ahir en el Parlament la presidenta del govern de les Illes, Francina Armengol, que en certa manera lligava l'existència de la pública a la privada, venint a dir si existeix la privada no té sentit que hi hagi la pública. L'escoltam. Té una certa urgència i és que hi ha una proposta d'una universitat privada a les Illes Balears amb els estudis de grau de medicina que farien absolutament inviable una facultat de grau d'estudis de medicina pública en aquesta comunitat autònoma que serà la que jo sempre defensaré. Ho dic perquè la passada legislatura ja va haver aquests intents i se va fer un protocol on se cedia a l'Hospital de Son Espases per poder-se fer aquesta facultat de medicina privada. Sí, puc contestar perquè ho conec perfectament. Primer, no és moratori, això que parlant de que hi haurà una moratori, no. No existeix. No, encara no, però... No sé quin és l'argument de voluntat. Ben molt preparat aquest tema perquè el dur molt passat. Ara no és, però hi pot ser ràpid. Claro, tot pot ser, tot pot ser. Però no crec que... No, senyor Grases... No, després parlem... No, ja sé el que vol dir després. En un moment, en aquest moment, dic, no? Mallorca, més o manco, per exemple, Canaris, per posar un exemple, per no xerrar de Barcelona, d'aquests puestos que tenen mil i pico de places de números clausos. Aquí ens en tocaran 200 o 250 màxim d'això. A veure, la pública o la privada, que al segon institut, jo en 80 me'n conform, perquè no en necessitem més, o sigui, és un tema claríssim d'així, i la pública els ha de tenir. En tot cas, en quant de presidents del govern de les Illes ha parlat vostè sobre aquesta possibilitat d'universitat privada? L'universitat privada n'he parlat amb molts, però el tema de la facultat de medicina m'ho van demanar precisament a l'anterior govern perquè no tenir dos bes per financiar l'UIP era una manera de salvar el tema, dir, bueno, si fa això privada, nosaltres podem donar unes beques, aquest número, el senyor Jarabo... O sigui que ja no hi havia dos bes a la passada legislatura i sembla que ara sí que hi ha, malgrat que durant s'han hagut... En tot cas, com està? En quin punt està la universitat que vostè vol impulsar, que avui hem anat a fer també imatges del terreny, que seria a Llucmajor... Exactament, m'ho van demanar fer la facultat de medicina. Jo vaig dir, m'ho pareix una locura perquè costa molt de dos bes, efectivament, el pressupost nostre va pujar en 3 milions de dificultat, m'ho va dur, però varen dir que sí perquè hi ha molta necessitat de facultat de medicina, tant aquí com a molt de puestos, perquè això d'aquests 7.000 alumnos que hi ha a Espanya de números clausos, multiplicar per 5 anys són 35.000, no arribem a 100.000 de cap manera. Moltes vegades a vostè també li retreuen o diuen que darrere hi ha més un interès urbanístic que no un interès a l'educació o... Totalment contrari. Mira, el grup que representam, que és el grup Larreates, és el número 1 al món amb estudiants. Té 1 milió d'estudiants en tot el món. Està a tots els països de Xina, Austràlia, França, Espanya, Itàlia, qualsevol país que m'ho digui, Sud-Àfrica. Per tant, és un projecte enorme. El president Tal Becker, el vicepresident de Bill Clinton, facturen 4.000 milions a l'any en educació. Vull dir, és una màquina de fer. Si se va... Nosaltres ara vam dur el president de SACAE, que està molt interessat en tot aquest tema, la vam dur a Madrid a veure tota la Universitat Europea de Madrid, que és germana de la nostra, perquè nosaltres el que hem fet és que l'hem hagut de fer mallorquina, per això han tingut aquests problemes. Algun comentari en aquest... A mi m'agradaria demanar a tots tres si consideren que és incompatible o que s'argument perquè no se pugui fer a públic és que hi ha aquesta possibilitat que hi hagi una universitat privada, perquè jo això no necessite ni cap ni pes. Tu què penses de lo que ha dicho... Tu eres político. Què penses de lo que ha dicho la senyora Armengol? Home, a mi m'han sorprès moltes qüestions de lo que va comentar la Francina ahir, perquè... Per exemple, sí que va dir que nosaltres no havíem de ser més que ningú, però tampoc menys que ningú, i que Balears i La Rioja fossin les úniques comunitats que no tinguessin facultat de medicina, era també un dels motius. Home, amb aquest criteri podríem importar l'AVE o determinades qüestions també aquí a Balears, amb la qual cosa tampoc serviria. Juan de Pedro. Lázaro, yo me he quedado con una cosa, antes has hecho una pregunta, era la pregunta, tú has dicho, es la pregunta, y yo me he quedado con ganas de contestarte. Tú has dicho, sí era viable. Sí. Yo voy a lo mío. ¿No es viable? No. ¿No es viable? Con este presupuesto de esta universidad, es decir,
A ver, vamos a ver una aporta, cosa. Habrá adecuación presupuestaria, digo yo. Sí, exacto. Digo yo, ese, digo yo, porque ese si no... es el compromiso. Ese es el compromiso. Yo todavía no he visto en ningún sitio escrito el compromiso de adecuación presupuestaria de la universidad. Mira, la inversión en esta comunidad... Deja que termine. La inversión en esta universidad por alumno, en esta comunidad, es de 4.800 euros. La inversión media en el país es de 6.300. Nos hace falta un 25% del presupuesto para llegar a la media estatal, cuando hay comunidades que están invirtiendo hasta 9.000 euros por alumno en educación superior. Es decir, yo... Facultad de Medicina, venga, vayamos. Con adecuación y compromiso presupuestario de mejorar lo otro. Ho deixem aquí per uns instants, senyor Fèlix Grassa. Tot d'una tendrà la paraula.